la presència aquí i també agrair a la CUP pel fet de que haguéssim pogut acabar agafant la sala per poder presentar aquests resultats. En principi, la presentació, la idea era presentar els resultats de l'últim estudi que s'ha fet sobre la qualitat de l'aire al Camp de Tarragona. Com sempre, només fem l'estudi al polígon nord, perquè els alcaldes del polígon sur són més complicats de convèncer. L'excusa és presentar els resultats de l'estudi, però no ens volem quedar aquí, perquè tampoc tindria sentit, perquè els resultats de l'estudi, com ja dic, són del polígon nord i aquest any concretament de l'Ajuntament del municipi del Morell. La idea avui era aprofitar aquests resultats per d'alguna forma explicar-vos una mica l'evolució de CelNet en aquests 8 anys. Ara el company us explicarà una mica a través d'uns cartells. La idea és poder-vos explicar una mica quina ha sigut la nostra evolució, en quin moment ens trobem, poder presentar el primer i el segon estudi, mirar quina ha sigut aquesta evolució, com han sigut els resultats, i que puguem d'alguna forma explicar i fer públic, ja que molts ho podeu saber, però ens interessa seguir-ho repetint una mica, quins són els nostres objectius, quins hem aconseguit, quins estem encara en joc. El meu company us explicarà molt bé aquesta trajectòria i què s'ha aconseguit, què no i on estem lluitant. I jo finalment us faré una, per acabar us faré una crítica perquè veieu una mica quin és el nivell dels nostres polítics i de les nostres administracions. Sí, va. Bé, doncs, bona tarda. Com podeu veure, us intentarem explicar una miqueta quin sentit té la plataforma, una mica de forma cronològica, seguint aquest esquema, aquesta cronologia que veieu aquí, que potser alguns l'heu vist, és un dels plafons de l'exposició que tenim ensenyada aquests dies al casal Sageta de Foc i que fa una mica el recorregut a través d'aquests anys de vida de la plataforma, però una mica quin és el sentit de les accions i de tot el que hem anat fent durant aquest temps. Quan neix tot plegat? Quan neix les preocupacions? Entre l'any finals del 2008, principis del 2009, és quan es comencen a detectar, veiem alguns extractes de diaris, això més cap a finals de 2009, és quan els municipis, la gent de diferent dels municipis comença a detectar d'alguna manera males olors constants en diferents horaris del dia, en diferents èpoques, etc, etc. Aquests són els extractes, potser és el moment quan es va començar a fer més ressò, a la tardor del 2009, però la plataforma des del Morell i des de municipis del voltant a finals del 2008 ja es va començar a mobilitzar la gent d'alguna manera per buscar què s'hi podia fer per evitar aquelles males olors que si més no preocupaven i com a mínim generaven la inquietud de saber a què es devien i com podia implicar la població, no? A partir d'aquí veiem que l'Associació de Veïns de Tarragona va col·lapsar el 112, etcètera, etcètera. Desenes de trucades, moltes molèsties. I tot això comporta, a base de forçar i a base d'avançar una mica la pressió ciutadana, a un primer petit estudi en forma a escala petita, en aquest cas també realitzat per un laboratori de l'UPC, el laboratori del control mediambiental, que serà aquest laboratori és el que ha realitzat els futurs estudis, que després més endavant ensenyarem, i que d'alguna manera conclou només a molt petita escala, però d'alguna manera relaciona la mala olor i la toxicitat a Tarragona i en el Camp de Tarragona. És a dir, les males olors, tot això que la gent s'havia anat queixant de les trucades, etc, etc, es pot relacionar amb una toxicitat, és a dir, amb uns components d'origen volàtil, tòxics, en diferents escales, que es poden observar i es poden mesurar a l'ambient pels diferents captadors que es van instal·lar en aquest primer petit estudi. Quins són els principals focus on es va realitzar? Polígon Nord, ara més endavant explicarem i situarem una mica en el mapa que és Polígon Nord, Polígon Sud, municipi de Constantí i el Port de Tarragona. És a dir, que no només afecta el que és el camp, sinó que també arriba a la ciutat de Tarragona. Una mica per posar en context del mapa, no sé si es veu molt bé, més o menys. Aquesta línia no n'hi fem cas, més endavant explicarem què és el que és, però es veu aquí el Morell i la Pobla de Mafumet. Tot el que és el requadre blau del costat és el que nosaltres determinem com a polígon nord, i que fins ara ens referirem a polígon nord, que és on s'ha realitzat el primer estudi de forma més extensa, i el polígon sud, que afecta els voltants entre Vilaseca, la Canonja, Constantí. I també, aquí entra el...
I Tarragona, però em refereixo també a tota la part del port de Tarragona que ha estat junt amb el port de Tarragona. D'acord. Referint-nos més al polígon nord, doncs d'aquí, després d'aquest primer estudi en el que podem observar que sí que hi havia una relació entre les mòsules i els compostos, es decideixen una mica més enllà i forçar d'alguna manera l'administració a que s'impliqui i faci un estudi extens per saber exactament què és el que respirem, en quines quantitats i d'on, sobretot, d'alguna manera, poder determinar d'on ve l'origen. És a dir, poder assegurar que hi hagi unes males olors sí que es relacionen amb uns compostos tòxics, però s'ha de saber d'on provenen aquests compostos. No vol dir que estan en l'ambient, han de venir d'algun lloc per d'alguna manera científicament poder demostrar que realment és la indústria que per falta de control genera i distribueix compostos en l'aire que respirem tots cada dia. Situats una mica en el polígon nord, el que es va fer és forçar d'alguna manera a qüestionar tots els municipis del voltant perquè d'alguna manera s'impliquessin en aquest primer estudi de cara al polígon nord, Constantí, el Morell, la Pobla de Mafumet, Perafort, Puigdelfí i Vilallonga del Camp. Tots ells es van decidir implicar-se, menys la Pobla de Mafumet, d'on tinc l'honor de provenir, que va decidir que no s'implicava en aquest primer estudi, suposo perquè entenc que les raons econòmiques prevalen més que les raons de salut i conceptes mediambientals de la gent. Una mica tornant a la cronologia, després d'aquest primer estudi que es va executar, que hem comentat abans, a finals del 2011, tota l'administració va ser un procés més aviat lent, és a dir, després amb el temps veurem, però vull dir, això veiem que comença a finals del 2008 i la presentació del primer estudi es realitza a finals del 2014, és a dir, 6 anys de diferència, 6 anys entre que les inquietuds de la gent no es poden transformar en uns estudis, en unes dades reals, realment ha sigut un període llarg i costós i de molta feina. Tot el període de gestió per dur a terme aquest primer estudi va ser durant tot el 2011, a principis del 2012, fins que a mitjans del 2012 es va aconseguir la firma entre un conveni amb aquest mateix laboratori que de l'LCMA de l'OPC i els ajuntaments del Morell, Vilallonga, Constantí i Perafort i Puigdelfí per dur l'estudi complet. Tot aquest estudi, com seguint la cronologia, es va executant durant finals del 2013 i es presenta el 2014. Mitjans de 2014. Quines conclusions podem arribar veient aquest estudi? Intentaré resumir. Hi ha unes dades bastant científiques, intentaré fer-ho el més planer que pugui. Si algú vol més informació, després us la podem proveir del dossier de premsa, del dossier de l'OPC, etcètera, etcètera. Resumint una mica en els diferents municipis, passarem municipi a municipi. Com podeu observar, hi ha veiem els requadres blaus i vermells de diferents components. Aquest estudi va intentar focalitzar-se, en aquest veiem un petit mapa de Constantí, van posar uns diferents punts de control en el municipi de Constantí durant l'últim període del 2013 i prenent mesures de diferents compostos, entre ells, doncs, bueno, anem al benzè, a l'U3 butadier, dels quals ara parlarem, i el que veiem TCOB, que implica que és la suma total de compostos, és a dir, alguns més tòxics o d'altres menys, però diguem que la suma, el volum total, a quins nivells es troba. En diferents punts, bueno, que veiem les diferents mostres. La zona en requadre més pintada, en aquest cas en el blau, són totes les mostres que superen el llindar legal permès. Diem legal permès és un tema una miqueta complicat perquè no acabem de tenir del tot una legislació que s'adeqüi en aquests compostos. Sí que hi ha alguns compostos o la suma total, en el cas la suma de compostos orgànics volàtils total, sí que hi ha una legislació que permet prendre, bueno, a quins nivells s'haurien d'adequar en termes urbans, però per exemple en termes com és el compost U3 butadier, que és un compost que es desconeixia abans i que es va trobar un cop fets els estudis, no hi ha una legislació que ho reguli. Quines legislacions va agafar l'estudi en concret? Doncs ens n'anem a una legislació provenient d'Escòcia, Nova Zelanda i Canadà. Entre aquestes tres legislacions es va adaptar un criteri per intentar marcar com creiem que havien de ser o quin llindar havien d'assolir les mostres. A partir d'aquí, un dels punts que reclama la plataforma i en el que volem treballar és tenir una legislació pròpia catalana
que determini quin han de ser aquests llindars i que no ens haguem de basar en un estudi de la UPC, no s'hagi d'anar a buscar criteris a Escòcia, Nova Zelanda o Canadà per poder saber si els nivells que observem estan dintre del permès o que creiem que és el permès i el que no. Què és el que observem? Doncs, com podeu comprovar a la imatge, totes les mostres preses, la gran majoria o moltes, superen molts nivells, sobretot a nivell de constantí i compostos totals, el benzè en les grans mostres i U3-butadiè. Què sabem d'aquests compostos? Per exemple, en el cas de l'U3-butadiè, sabem que és un compost cancerigen. És a dir, clar, molta gent ens pregunta i a través d'això com podem saber com afecta la salut de la gent? Bé, encara estem treballant a veure com es podrà portar més endavant algun estudi epidemiològic, però el que sí que sabem és que s'ha demostrat que és que l'U3-butadiè és un compost cancerigen i teratogen. Teratogen és a dir, que afecta la formació dels fetus en embaràs. Per tant, no sabem quines implicacions pot tenir, però és evident que no pot ser bo que un compost cancerigen superi els límits permesos, segons una legislació que no és la nostra, però no deixen de ser uns límits, si més no, preocupants. Això en el cas de Constantí. Bé, en el cas del benzè, un altre compost que també sabem que és cancerigen. Continuem, en el cas del Morell, en els següents municipis, sí que veiem una evolució mitjanament a la baixa, però sí que bueno, en general se supera moltes mostres, és a dir, no només, sobretot els límits que se superen, és a dir, veiem, per exemple, en el cas del Morell, el límit que estableixen aquests criteris són 11 micrograms per metre cúbic d'U3-butadiè. Es van registrar valors de 122, és a dir, resumidament, entre 11 i 12 vegades més del nivell permès. És a dir, va haver puntes de contaminació en què aquest compost, que sabem que és cancerigen, es mesurava entre 11 i 12 vegades més del nivell permès. Tema bastant preocupant. I no només això, sinó també el nombre de vegades que es mesuraven. Com podeu veure, no és només una vegada, sinó que són diverses dades que superen el límit permès. És a dir, constantment, estem en el període de 2013, no anem tan lluny d'on estem ara, se superaven els llindars permesos contínuament, per norma. És a dir, no hi havia un control, en aquest sentit no hi havia un control. Evolucionem. Puigdelfí, més del mateix. Potser dels punts també més preocupants, on veiem que gairebé totes les mostres que es van prendre superen els llindars. A Vilallonga, potser per àrea, també s'ha de tenir en compte que això afecta molt el nivell de cap on bufa el vent normalment, si fa llevantada, si no. Ho dic perquè també afecta també a nivell de Tarragona, i ara després ho veurem. Les zones més afectades, ho hem vist abans, Constantí és un dels focus, i Perafort Puigdelfí és un altre dels focus afectats, com hem vist fa un moment. A més, resumint, a banda d'aquest estudi que es va realitzar, ho dic perquè volíem afegir també perquè es tingués en compte, i perquè també conceptualitzar-ho aquí a Tarragona, això és una taula extreta del Departament de Territori i Sostenibilitat, diferents mostres de diferents compostos que es van observar durant la reactualització l'any 2013, que és quan es va realitzar l'estudi. I no és només aquests municipis, sinó que ens estem anant a Reus i diferents punts de Tarragona, Vilaseca, etc. És a dir, conclusivament, el 2013, de forma bastant sostinguda, se superaven els nivells, i no només en mostres, sinó a tota la qualitat de l'aire al camp de Tarragona. És a dir, teníem elements cancerígens a tot el camp de Tarragona que podien afectar la nostra salut, desconeixem com, però sí que se superaven uns nivells, i a partir d'aquí és on encara emprenem accions més fortes per intentar reduir dràsticament tot això. Resumidament, el que hem vingut a dir, tots els compostos que hem vist una mica i pels municipis. Sobretot és el que dèiem, no? Quantes vegades se superen, quin és el nivell màxim, veiem les salvatjades, el Morell 121, Perafort 123, Puigdelfí 125, el que dèiem, tots aquests municipis entre 11 i 12 vegades el nivell permès. Desconeixem com pot afectar la salut, però si més no és molt preocupant, i sobretot el tant % de vegades que els superaven. És a dir, un descontrol total i absolut de com la indústria química ens afectava la nostra salut i el medi ambient del nostre entorn. Com sabem el que dèiem? Aquest estudi complet, bueno, és que es prenien aquests compostos però desconeixem de com o on venen. El propi estudi incloia, com veiem aquí en aquesta imatge, incloia d'alguna manera saber de quins són els focus d'emissió d'aquests contaminants, és a dir, de poder dir d'alguna manera, sí, tots els compostos que hem vist en aquests municipis provenen del polígon nord. D'alguna manera
els controladors, les capses que prenien les mostres, tenen la capacitat de saber de dibuixar una trajectòria, una retrotrajectòria, és a dir, de quin lloc provenen aquestes partícules, i per exemple, en el cas, he posat un cas concret, el cas del Morell, però veiem com és la planta de procés de butadia. Òbviament no és gaire difícil d'arribar a la conclusió que l'U3 butadia que s'olorava al Morell venia de la planta de procés de butadia, però d'alguna manera l'estudi demostra que és així, és a dir, el que contamina, el que s'olora en el municipi, prové d'aquestes plantes. Com afecta no només també a nivell de... Ens hem centrat una mica l'estudi només al polígon nord, però també com pot afectar i d'aquí quina és la necessitat que veiem des de la plataforma de passar-ho al polígon sud. Aquí és la imatge que us he ensenyat abans, però si sabem que, com podeu veure l'esquema, on està el polígon nord i on es situa Constantí, no és gaire difícil de veure que si seguim una línia recta més o menys dibuixant, podem veure que aquestes contaminacions arriben a Tarragona. I per tant, juntament entre això i la desconeixença de quins són els compostos que es produeixen al polígon sud, que poden ser alguns, poden ser diferents dels que s'emeten al polígon nord, és quan neix sobretot la necessitat molt forta de fer aquests estudis, de traspassar-ho al polígon sud d'alguna manera per adequar com podem controlar què és el que s'emet i a partir d'aquí intentar reduir-ho dràsticament. A partir d'aquí, de les conclusions del primer estudi, també se'n retreu, ja ho treu el propi estudi, el propi dossier de l'OPC, la necessitat de fer un control estricte al que fa la indústria, és a dir, els resultats que s'emeten no són gens bons i per tant hi ha una necessitat d'incidir en la indústria i de dir-los, mira senyors, els nivells no són el que toquen, això pot afectar la població, us heu de cenyir el que la legislació més o menys que tenim hauria de marcar. Més endavant, bueno, en aquest, els propis estudis, el que es buscava una miqueta, el que també va proposar el laboratori de l'OPC és, bueno, ja que ara us passem la pilota a Valtros, és a dir, que sigui la pròpia plataforma la que ara mogui fitxa al carrer, i més endavant Josep Maria ho explicarà millor, però faci moviments per aconseguir forçar la indústria que redueixi aquestes emissions. Es va dir de proposar de fer un estudi al cap de 2 anys, és a dir, 2015, no, just gairebé estem a tocar, en el que sigui un seguiment de què és el que es va prendre en el seu moment per saber quina ha sigut l'evolució, és a dir, veure on estàvem i on estem. En aquest nou estudi es va realitzar durant el 2015, només va ser el municipi del Morell el que hi va donar suport, alguns altres municipis es van despenjar, es va despenjar Constantí, es va despenjar Perafort, ho lamentem, però... Bé, d'alguna manera doncs ens vam cenyir els recursos o el que teníem, que en aquest cas era el Morell, i aquest segon estudi, seguint el mateix protocol, ho farem més resumidament, però seguint el mateix protocol que del mateix departament, del mateix laboratori del primer estudi, admet unes conclusions del segon estudi, que són, hi ha una evolució positiva, és a dir, si alguna conclusió positiva podem treure de tota la nostra existència, és que la força i la pressió de la plataforma es veu o es correspon amb uns resultats millors. És a dir, del juny del 2013, que veiem en aquest cas el de l'impacte del polígon nord amb aquestes mostres que dèiem de 121, passem a l'abril del 2015 amb mostres de 22,3. I els percentatges de superacions disminueixen. Estem contents en la mesura en què veiem que el nostre esforç es tradueix en una millora de la qualitat de l'aire que respirem tots, però no podem estar contents i continuem igual d'indignats que el primer dia, en el sentit que continuem tenint que una de cada 10 mostres, és a dir, tenint en compte que es prenien entre una i dues mostres cada setmana, això vol dir que cada un cop per setmana es superen com els llindars de contaminació i que aquests continuen sent, en aquest cas, el doble de la limitació permesa, que no deixa de ser, bueno, potser no tan preocupant com abans, però preocupant, i per tant, en aquest sentit, continuem tenint aquesta indignació i realment és això que no fa gaire, és a dir, estem parlant d'abril del 2015, que és pràcticament, és a dir, en aquests moments podem assegurar que la qualitat de l'aire no continua sent bona, és millor que abans però no continua sent bona, i que lamentem profundament només poder haver fet aquest estudi al Morell, perquè en el primer estudi vam comprovar que Constantí, Perafort, Puigdelfí, etc., tenien uns nivells similars als del Morell, i que per tant ens agradaria ampliar aquests estudis, aquests controls a la resta de municipis, perquè creiem que serem capaços de detectar nivells preocupants en altres municipis i més extensament en el polígon sud, especialment doncs, Tarragona i la Canonja, que es veuen afectats més per la direcció del vent, en la suma del que serien les emissions del polígon nord i del polígon sud. Un parell de conclusions ja per la meva part, després Josep Maria continuarà amb
amb les quines són les tasques actuals, però també des de la plataforma CelNet que es visualitzi la nostra tasca, no com que el nostre objectiu no és tancar la refineria, el nostre objectiu no és fer desaparèixer la indústria, el nostre objectiu no és acabar amb l'activitat econòmica, llocs de treball, etcètera, etcètera, el nostre objectiu és exigir un control objectiu i verídic, és a dir, que hi hagi una legislació a nivell català que permeti cenyir-se, que permeti la indústria cenyir-se aquells nivells de contaminació i que d'alguna manera ens asseguri que tot el que emet a la indústria no ens afectarà la nostra salut o almenys podrem tenir una vida més saludable dintre el nostre territori. I ja resumida, bueno, un altre estudi, si més no una dada preocupant, per fer reflexionar una miqueta, vam extreure de l'Institut de Salut Carlos III de Madrid, va fer un estudi, el que parlàvem abans de nivell epidemiològic, desconeixem encara quines conclusions o quines com pot afectar exactament aquestes emissions que hem detectat, però sí que observem en uns focus que va fer una distribució geogràfica de residus perillosos i de quines emissions tenen, si s'observa el mapa a nivell estatal, de l'estat espanyol, s'observen tres o quatre focus molt, molt potents. Un és Madrid, l'altre és la zona del País Basc, la zona de, en aquest cas de Barcelona, les grans metropolitanes, òbviament els nivells de contaminació sabem que són alts per ser zones metropolitanes, i el quart focus és Tarragona i tot el seu voltant, com veiem la massificació del Camp de Tarragona. És a dir, aproximadament el mig milió de persones que podem viure aquí al Camp de Tarragona estem respirant la mateixa contaminació, els mateixos compostos que respiren grans àrees metropolitanes com Madrid, Barcelona, el País Basc, zones de Bilbao, País Basc, etc. Això ens hauria de fer pensar una mica tots de quin és el territori on volem viure. I bé, per part meva és això. Si hi ha més dubtes o qualsevol cosa de l'estudi, més endavant ho comentem, obrim torn de preguntes. Ara Lluís Maria que continuï. Sí, us vull explicar una mica, us volíem explicar des de la plataforma la realitat en què ens trobem, perquè d'alguna forma fem presentacions d'aquestes dades, l'altre dia la fèiem aquí a les Aixeta de Foc, l'hem fet també al Morell, i fem aquestes presentacions de les dades, dels estudis, i dona la sensació de que d'alguna forma anem avançant. Mirat en perspectiva, potser sí, però us voldríem dir el que ens trobem en cada reunió una mica que fem des de CelNet, des de la plataforma, i ens anem trobant constantment totes les traves que ens trobem, ja no des de l'empresa, que fins aquí entendríem, sinó de les mateixes administracions. I com no us podíem aguantar, i la veritat us volem ensenyar una mica, us volem explicar una mica com són, no sé, què ens trobem a l'hora de parlar amb els que ens governen, no? D'alguna forma ens haurien de representar. Van fer l'estudi del Polígon Nord. Vale, no ens va ajudar ningú, vam tindre que anar a parlar amb els alcaldes de municipis i convèncer-los, ni la Generalitat, ni el Departament de Salut, ni el Departament de Medi Ambient. Jo pensava el d'Indústria, igual no ens ajuda, bueno, però els altres tampoc, també traves. Quan aconseguim, trobem un model on trobem amb la Universitat Politècnica de Catalunya, trobem que ens donen uns resultats, resultats que ha ensenyat el company. Bé, ja tenim els resultats, podem fer pressió social, podem demanar uns canvis en aquest sentit. El que ens hem trobat, ho he separat en diferents àmbits perquè ho aneu entenent. Hem separat, com us explicava el company, Polígon Nord, Polígon Sur, que és Tarragona, la Canonja, això. Ho he separat, vull parlar una mica del Parlament de Catalunya i finalment parlaré una cosa que es va crear, que és la taula territorial de la qualitat de l'aire. No sé si heu sentit a parlar o alguna cosa. El Polígon Nord, fem l'estudi, ens trobem amb aquests resultats i a l'hora de fer un segon estudi, per poder avaluar si hi ha hagut canvis o transformacions o no, ens trobem que l'empresa, la indústria, pressiona els alcaldes d'alguna forma, econòmics, llocs de treball, diners a l'Ajuntament, comença tot unes noves campanyes i el que ens trobem és que només un alcalde ens segueix, un. Per tant, el que ha constatat el company, al segon estudi tenim els resultats del Morell, no tenim els resultats dels altres municipis. En total, crec que l'estudi valia uns 60.000 euros. 4 municipis. No val res, d'acord? Però les pressions han sigut fins a aquest punt. Per tant, no tenim les dades de Constantí, no tenim les dades de Perafort, Perafort i Puig del Fill és una cosa aberrant, les dades que surten, els resultats dels nivells contaminants, però no tenim cap tipus de dada. Bé, com que tenim les del Morell, el que ens en donem compte és que gràcies a la pressió, la pressió ciutadana, els mitjans de comunicació, de tot, d'alguna forma es redueixen. L'empresa es podia autocontrolar des del començament, ells se podien autorregular,
i ho fan a partir de les pressions mediàtiques, de les pressions de la ciutadania, que surten els resultats. Bé, es regulen i nosaltres obtenim uns resultats molt per sota. No són acceptables, però bé, passar de 10, superar per 10 a superar el doble, doncs home, ja hem canviat bastant. Creiem que és un pla, creiem que és una forma que és extrapolable d'alguna forma al polígon sud. Escolteu, si això ho hem fet al nord i ha servit, sabem el que respirem per primera vegada, sabem quins són els compostos cancerígens que emeten, i ho portem cap al sud, fem el mateix estudi i ho presentem no sé què. Vam presentar la moció, gràcies a la CUP, gràcies a Esquerra Republicana, a diferents partits de polítics, presentem la moció a l'Ajuntament de Tarragona. S'aprova per unanimitat. La Canonja es presenta, s'aprova per unanimitat. Nosaltres vam entregar el cost, vam demanar un pressupost a la Universitat Politècnica de Catalunya, tot i així en la moció, i on teníem així també nosaltres, tenia que sortir a concurs públic. Un cost d'un estudi d'aquest tipus ha de sortir a concurs públic. Però bueno, per demanar una mica la dada, què podia costar saber la qualitat de l'aire a Tarragona? Port, estem parlant de la Canonja, Salou, Vilaseca, tota aquesta zona del polígon sud, valia 300.000 euros més o menys. Després sortint a concurs públic es podia abaratir. El pressupost d'enguany de l'Ajuntament de Tarragona són 30.000 euros, és el 10%. No tinc ni punyetera idea que costa un concert ni que costa una festa major, no tinc ni punyetera idea, quasi prefereixo no saber-ho, perquè 300.000 euros probablement ho podia pagar els 4 municipis del polígon nord. D'acord? I no hi ha interès, al final és que no hi ha interès. Ells aproven mocions, és una cosa que jo també al·lucino bastant. S'aprova una moció, l'Ajuntament de Tarragona treballarà, s'involucrarà, es farà responsable per tirar endavant un estudi, no sé què, uns collons, perdoneu, però res. O sigui, una cosa, però és que tots igual, ja aniria passant un per un al Parlament, però és que és una cosa horrorosa. El Parlament de Catalunya, molt bé, ens truquen els polítics, molt bé, tots, vinga, anem, aprovem una moció, clar, van sortint resultats horrorosos, Butadiel, Benzè, clar, tot això afecta, el company, teratogen, afecta a la formació dels fetos, tot el tema que tenim de l'esperma i els estudis que surten. Ara estem amb el tema dels òxids de nitrats. També tenim l'àcid acètic que es va detectar, també provenint dels polígons del Cuber, de l'uso del Cuber, bé. Ha sortit un estudi a Barcelona que els òxids de nitrogen afecten en el desenvolupament intel·lectual dels nens, no sé què. Estem amb tot això, en aquell moment, clar, tots els grups polítics, veniu cap al Parlament, que ho presentarem allí, que això no, molt bé. Atenció al que s'aprova, perquè això ja és, hòstia, se farà una taula territorial, amb l'objectiu d'intercanviar periòdicament informació. Vaig ràpid, no llegeixo tot, faig els punts. La periodicitat de la taula territorial serà, es fixarà la propietat, no serà inferior, la fixarà la propietat, però no serà inferior a dos cops l'any. L'any passat un, i en guany ni se supo. No sé ni on són, hem enviat com a 5 o 6 mails a Tarragona, n'he enviat 2 o 3 a Barcelona, vaig trucar un dia, me van dir que no, que els envies un mail, jamás se supo. No sé, suposo que ara nosaltres haurem de fer algun tipus d'acció, de demanar al Parlament, que va fer una forma que si es va comprometre això i es va aprovar per unanimitat, tots els partits polítics ho van aprovar, doncs home, és que, no ho sé, també em poso de mala llet perquè també penso, bé, tots els altres grups també ho podrien demanar. Si tu has aprovat una moció o has aprovat una cosa al Parlament de Catalunya i s'ha aprovat per unanimitat, bé, hem de vindre naltros a dir-los que això no s'està complint. Bé, no sé res de cap, no sé ni qui és el coi de director del Territori i Sostenibilitat, imagineu-vos com està el panorama. Fins ara vaig entendre-ho, perquè no hi havia govern, estava en funcions i vam dir que no està en funcions el govern, però quan ja no està en funcions, no, doncs no ho sé. No ho sé, era una, ja no és, no ho sé. Es van comprometre a donar a conèixer a la població això, l'estudi, i ho posa, tal qual. Jo no ho sé, ho fem naltros a poc, dos aquí, dos allà, anant xerrant. Emprendre les accions necessàries per reduir, perquè clar, molts dels compostos que s'havien detectat, com el benzè, d'alguna forma estan regulats. Una altra cosa és que les casetes no estiguin connectades, un dia no funcionin, després a la web no surten els resultats, això és una cosa, però per llei estan regulats quins són els nivells. Però ens trobàvem, com ha dit el company, l'U3-butadià, que és un compost molt cancerigen i teratogen, i ens trobàvem que no hi havia ni regulació ni normativa, que ens ho superaven per 10, això era campixa una mica cap allà dalt, suposo que cap a baix deu ser igual. I no, emprendre les accions necessàries per reduir els nivells d'U3-butadià i benzè, d'acord? I es coneixen les fonts d'emissió i, per tant, les empreses responsables. I situar punts de control de l'U3-butadià. Això està aprovat el març del 2015. Algú m'ha dit, perquè això ni punyetera idea, algú m'ha dit que es veu que han posat algun tipus de control d'U3-butadià. Si algú troba una dada, de veritat, les he buscat, les he demanat, les he sol·licitat, tinc ni punyetera idea.
No sé si el captador, si el captador està enxufat, si no està enxufat, si algú hi va, no tinc ni punyetera idea. I d'això fa, doncs ara farà un any. No tinc ni punyetera idea. Això és el Parlament, eh? No és com hagi dit el de l'empresa i passi de tot. Iniciar els treballs que permetin la implementació a Catalunya de les legislacions. Clar, totes aquestes legislacions que comentava el company i legislacions de la Unió Europea que contemplaven aquest tipus de compostos, colla, les extrapolarem a Catalunya i farem una normativa nova. L'única normativa del que tenim coneixement és una normativa de l'octubre del 2015, que ningú ha sigut collons de trobar-la, no l'he sabut veure enlloc, la qual es veu que és una mica més estricta que la que era abans. Ho deu ser perquè Repsol acaba de fer al·legacions i acaba de portar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Per tant, suposo que alguna cosa així. Nosaltres vam demanar les dades, perquè clar, volíem saber quines són les dades concretes d'aquesta restricció dels nivells de compostos, i tampoc, jamás se supo. No ho vols buscar per on vulguis. No ho trobes, suposo que Repsol les deu tindre, perquè si ha fet les al·legacions, és que ells se les deuen haver llegit. Bé, això ja ho anirem explicant, però com que ho hem portat al Tribunal Superior de Justícia, nosaltres ens hem personat, intentem d'alguna forma defensar els drets, els interessos de la Generalitat, que ja té collons, i sense saber ben bé a què ens queixem. És una cosa mica surrealista, però... Vale. La taula territorial de la qualitat de l'aire. Excusa de l'Ajuntament de Tarragona, de la Canonja, que tots dos han aprovat la moció, el de Salou, que no ens fa ni punyetero cas, ni el de Vilaseca, que tampoc, perquè a més el president de la Diputació només hi faltaria. Excusa, i dels altres municipis. Això no es poden pagar la seva població, això se n'ha de fer càrrec al Departament de Territori i Sostenibilitat i la Generalitat. Ja us ho dic, 300.000 euros, eh? En el cas del Morell, recordant... dient sobretot per veure la facilitat d'això, és a dir, no és que el que estiguem demanant siguin uns superestudis, és que sigui no, és que el pressupost, que quebraran les balances públiques, no, el propi quan van fer la presentació del segon estudi al Morell el propi Pere Guinovar, l'alcalde del Morell va sortir dient, no, l'estudi al Morell l'últim va posar, ells van posar que eren uns 8.000 9.000 euros, ell sempre va fer la comparativa, va dir, a mi portar l'orquestra Meravella per la Festa Major me'n costa 18.000 o 20.000, aquest estudi és la meitat del que em costa l'orquestra per la Festa Major, o sigui, en lloc d'agafar l'orquestra Meravella n'agafo una altra, ja puc pagar l'estudi de la qualitat de l'aire al municipi del Morell, referit al que deia ell dels pressupostos de la Festa Major, és extrapolable exactament el mateix, és a dir, no estem demanant l'impossible, aquests estudis no suposen un cost que fan quebrar totes les balances públiques, no. No recordo el pressupost de l'Ajuntament de Tarragona, algú de per aquí sí que ho deu saber. El del Morell probablement es deu moure els 9 milions d'euros, o de la Pobla uns 10 milions d'euros. Vull dir, estàvem parlant en el seu cas 20.000, 10.000, una cosa, és ridícul. No és qüestió econòmica, és qüestió de pressions polítiques, de pressions de la mateixa indústria, però té trons de no voler-ho saber. Total, que creem a través del Parlament la taula territorial de la qualitat de l'aire. I els ajuntaments que ens diuen, oh, doncs com que es crea la taula territorial de la qualitat de l'aire, que innocent de nosaltres ens pensàvem que això era per fer alguna cosa de forma positiva i treballar tots junts, doncs no, es veu que era l'excusa per no fer res a ningú. Llavors funciona d'alguna forma així. Se crea la taula territorial de la qualitat de l'aire de Tarragona, que ja dic, es va fer la presentació, a les últimes mitjans de comunicació, vam quedar tots de collons, però nunca jamás se supo, i ens diuen que tenen dos objectius. Avaluar l'impacte dels agents ambientals en la salut de la població i avaluar el risc d'aquests agents ambientals en la salut de la població. En resum, faran una espècie d'estudi epidemiològic. Vol dir que d'alguna forma analitzaran tots els compostos que hem detectat mirant quina és la repercussió sobre la salut de les persones. Podeu pensar el que vulgueu, però això és increïble perquè és que ningú s'està mirant res, ningú ha trucat a ningú. No hi ha cap tipus d'intenció de fer tot això. O sigui, començo a pensar, i m'ho van dir, ens ho van dir, començo a pensar que és tot un circ, una pantomima, d'alguna forma patada a la... D'alguna manera portem, amb aquests anys de treball, portem moltes fotos, les quals hem anat penjant públicament, però darrere, més que fotos, trobem el que són trames burocràtiques, i bé, nosaltres continuarem empenyent, fent la feina, perquè el nostre objectiu és clar i no pararem fins que l'aconseguim, però som conscients que al nivell de Parlament especialment les trames burocràtiques arriben a uns nivells espectaculars. Mira, ja és de catxondeo, us dic els últims objectius i aquí acabo. Incorporació gradual del 2015 al 2017, se tenia que incorporar a la xarxa de vigilància de tots els compostos que s'emeten, 95 compostos orgànics volàtils, se'n deuen analitzar ara mateix, no sé, 2, 1, 3... 95 i 19
ja ni tinc ni punyetera de què és. 19-H-A-P, és que jo ja em perdo aquí. Ell, seu company, sí que ho sabrà més. D'acord? I s'hauran de posar uns nous emplaçaments, el Morell, la Canonja i Vilaseca. Finançament dels nous equips de mesura, això també es va aprovar a la taula territorial i venia del Parlament, que els nous equips de mesuradament i tot aquest cost repercutiria, en el fons, en un impost, impost ambiental d'emissions de gasos i partícules de la indústria. O sigui, ells anaven a crear, o la intenció, creuen, encara hi crec jo amb això, que crearan una espècie d'impost a través del qual amb això pagaran aquests estudis i aquests controls que hauran de fer constant. Tot això, en principi, per entendre'ns una mica, tu hauries d'entrar a internet, obrir una pàgina web del Departament de Territori i Sostenibilitat, que probablement s'ha de dir xarxa de vigilància, els compostos, tu entres allà i et surt, i tu vas a la zona de Catalunya, al Morell, pam, i surten tots els compostos analitzats al moment, hora per hora. Intenteu entrar un dia i m'expliqueu a veure què us trobeu. En principi se n'haurien de trobar entre 95 i 19, doncs un 100 i alguna cosa, compostos orgànics volàtils i tot això. I clar, com acaben? Dient que es crearà un nou portal web de la taula territorial de la qualitat de l'aire, se farà una web nova xula, aneu-la a mirar, quedareu parats, dades obertes, informes d'inspecció ambiental industrial a la web i els informes seran mensuals. I això és la taula territorial dels trans. No res, dir-vos una mica que nosaltres seguim, pensem que intentem d'alguna forma pressionar els alcaldes del polígon nord perquè segueixin amb aquests estudis, intentarem convèncer d'alguna forma i pressionar l'alcalde de Tarragona, de la Canonja, de Vilaseca i de Salou perquè d'alguna forma duguin a terme aquest estudi al polígon sur. Pressionarem, no conec molt bé com funciona tot això, no sé si tinc que parlar amb algun parlamentari perquè ho porti al Parlament dient això es va aprovar per moció i per tant us ho vau comprometre o hauré d'anar al síndic de greuges, no ho conec, no sé com funciona això. I d'alguna forma demanar tornar als estudis epidemiològics i la creació de la taula territorial. Vull dir, sé que, no sé, no donarem molt de temps. En 2-3 setmanes, si no ens agafarem el cotxe, ens anirem a Barcelona i intentarem entrar a la taula territorial, al Departament de Territori i Sostenibilitat, perquè d'alguna forma ens escolta. I també, sobretot, canviar una mica la terminologia, és a dir, estem parlant d'estudis contínuament, no? Parlem l'estudi de tal, sembla que sigui el que dèiem fa un moment, anem a buscar la foto, no? L'estudi de tal, o subvencionat per la Generalitat, subvencionat per qui sigui, ja és la imatge que les institucions estan al costat de la gent que busca la qualitat de l'aire. No, volem passar del concepte d'estudi, en aquest cas el polígon nord, perquè ja ho hem fet, al concepte de control continu, és a dir, que les posicions on es prenguin mostres siguin amb una periodicitat mensual i realment aquests informes mensuals, és a dir, sobretot canviar aquest concepte, deixar-nos de fer la foto cada estudi cada 2 anys i anar a portar un control estricte. I en el cas del polígon sud, doncs encara no hem començat, fer el primer estudi i a partir d'aquí veure quin ha de ser el control estricte. Per què? Perquè sí que els controls mensuals periòdics ja hi són, estan dintre la indústria. La pròpia indústria ens diu, sí, és que nosaltres tenim les nostres casetes, prenem les mostres i nosaltres, segons els nivells, si tu passes pel polígon nord, hi ha una pantalla allí que t'ensenya els nivells, avui la qualitat de l'aire és bona, avui no sé què, i ells ja tenen el seu propi control. El que venim a dir és que aquests controls d'alguna manera no siguin privats, és a dir, no siguin ells les dades, sinó que l'ús d'aquests controls es facin públics i que siguin d'un control públic, és a dir, perquè a més ells quin criteri utilitzen, és una cosa que volia dir abans i que m'ha quedat pendent. Un dels criteris que fan servir ells per les mostres que es prenen o que s'ha fet servir per aquest estudi de l'UPC són els criteris actuals, com hem dit, que no tenim la legislació, es remeten als criteris que podria suportar una persona en edat de treball, és a dir, entre 17 i 65 anys aproximadament, durant 8 hores d'inhalació. Aquests són els criteris que utilitza la pròpia indústria i que són els que s'han adaptat també per prendre les mostres. Clar, a dintre la indústria, per la gent que hi circula, tenen un sentit, però per fora, per aquestes mostres que s'han pres, per posar un exemple, a la Rambla del Morell, en el que passeja la canalla, pot estar-se tot el dia sencer, sabem que clar, no és el mateix inhalar 8 hores que inhalar durant tot un dia sencer o durant la primera hora del matí a l'última hora de la tarda, com tampoc no afecta en funció de la massa corporal, és a dir, òbviament la ingesta o la inhalació de compostos, en el cas dels nens, com la seva massa corporal és molt més petita que la dels adults, aquestes afectacions seran molt més grans. Per tant, no ens serveix que el criteri que fem servir de la indústria l'apliquem als territoris urbans, perquè òbviament la canalla, en aquest cas, no els afectarà de la mateixa manera, sinó que serà molt més greuja. És a dir, anem a buscar d'alguna manera controlar, passem d'estudis, anem a buscar controls
periòdics, mensuals, dels quals depenguin de la Generalitat, depenguin de la societat civil, depenguin de tothom, i que puguem portar un control estricte sota una legislació que s'adocui al marc català i no al marc de Nova Zelanda, d'Escòcia o de vés a saber on. Doncs res, per part nostra, fins aquí. En cas que hi hagi algun dubte, alguna pregunta, tant a nivell tècnic dels estudis, els resultats o d'això. Si hi ha preguntes aquí, perfecte. Si no, sapigueu també, no sé si tenim aquí surt tant... Tenim, exacte. El mail, el Facebook i tot això. El Facebook està molt bé, anem anant donant-vos tota la informació més o menys del dia a dia. A la web hi ha tots els estudis penjats, tant el primer com el segon, i tot el que les mocions que anem presentant i tot això sempre ho tenim. I el correu tenim una persona encarregada. De tota manera, però us convidem a que qualsevol cosa que no haguem explicat, de la part científica, nosaltres a vegades també ens costa interpretar els propis estudis de la qualitat de l'aire, o sigui que qualsevol dubte que us hagi quedat o inquietud o qualsevol cosa que us preocupi, endavant per compartir-la. Respecte a totes les dades que heu donat, primer de tot manifestar certa tristesa perquè pensàvem que vostè hi ha moltes més aquí, perquè el tema realment s'ho va, potser no ho hem fet la difusió que podríem haver fet, si més no, i a tothom que estem aquí, que hi ha una exposició al casal, com s'explica, una mica tot el que ens feu per portar aquí, que seria bé que la gent, doncs, s'adona de persones que no puguin venir avui però que tenen interès, doncs que sàpiguen que a casa també poden trobar informació directament. Després donar-vos les gràcies, no només per aquestes xerrades, sinó per tota la feina que esteu fent des de la plataforma Sentinet, perquè la veritat és que la feina que esteu proposant és una feina que s'hauria d'estar fent des de l'administració, i sou persones que no us dediqueu amb això, que traieu les hores de la vostra quotidianitat, i és un tema que com vau dir des de l'administració, és indignant com s'està plantejant. Nosaltres explicàvem el cas de Tarragona, nosaltres vam ser la primera moció que vam presentar per unanimitat, vam viure tot el procés des de la bona sintonia que respiràvem al principi fins als tipijocs que van haver al final, quan es va presentar una moció que intentava tapar la vostra, que havíem fet amb la força d'indicació, una mica per intentar evitar que tirés endavant això. I després l'última jugada que hem vist per part de l'equip de govern va ser pressupostar amb 30.000 euros fins a l'altre del supers que havia de fer l'estudi, no? Quan ells sabien perfectament que la quantitat havia de ser de 5.000. Llavors, el meu dubte davant del que vosaltres heu explicat perfectament, que és... no és un passotisme, jo crec que hi ha una convivència des de l'administració pública amb els tarifs de les grans empreses. Us plantegeu tirar endavant una campanya de mobilització davant d'això? Plantejava, es tractarà de parlar amb un parlamentari perquè ho porti al Parlament i tal, perquè el problema que tenim és que des de l'administració pública se'n diu això és competència de la Generalitat, no tenim diners que pagui la gent. I la gent, doncs, no sabem què fa. No ho sé, potser seria qüestió no només d'entrar-ho com a amb la fórmula de si sigui, en forma d'emoció o en forma del que sigui, sinó també de certa batalla al carrer, començant sobretot per la consciència. Per conscienciar la gent del problema que hi ha, perquè tenim la sensació algunes que no hi ha una certa consciència real de que estem respirant d'allí, perquè hi ha com un costum, hi ha com una... No sé, potser no s'hagués resignat, no? I ja està, i potser si comencéssim per conscienciar la gent que realment estan respirant coses que són verides, són realment nocives per a la nostra salut, aquí comença a fer una bona campanya. No, però això que dius de la consciència, sí que és un tema que m'interessa. Nosaltres que venim del camp de Tarragona, no som de ciutat, venim de Palau, i sí que veiem, per exemple, molts amics d'aquí a Tarragona que no es té la consciència, és a dir, potser nosaltres tenim més consciència pel fet que visualitzem dia a dia, és a dir, tu et despertes, surts de casa i veus, et trobes unes tropocientes fumeres, això, i et consciències una miqueta que el que puguis estar respirant, a part de les olors, es visualitza molt més, i sí que a vegades tens la sensació que a Tarragona, tot i que amb els estudis no ho han demostrat, però sí que creiem que hi ha una afectació, la gent no...
no ho visualitza de la mateixa manera pel fet que, òbviament, quan surts de casa tu no veus aquesta indústria de la mateixa manera que la veiem nosaltres des del territori, però l'afectació és exactament la mateixa. A partir d'aquí, feina n'hi ha i n'hi ha molta, a nivell institucional hem de continuar treballant i sí que suposo que d'alguna manera hem d'explorar quines vies a nivell de carrer, de feina de carrer, de mobilització, podem aconseguir amb la gent. Parlant amb molta gent, tot i que ells no ho visualitzin, sí que, evidentment, qui més qui menys et pot donar suport, és a dir, t'expliquen els teus arguments i això i l'altre, la gent més o menys pot entendre la problemàtica, el que d'alguna manera hem de trobar o hem d'explorar com podem aconseguir que tota aquesta gent en doni suport, és a dir, no només no serveix que el territori conegui la situació, sinó que el territori d'alguna manera hi doni suport. A partir d'aquí és explorar part de la via institucional, en la qual ja comencem a agafar certa experiència, explorar vies del carrer i de mobilització de la gent per fer una mica més de ressò del que ja estem fent, que creiem que està bé, però... Sí, com diu l'Adrià, vull dir, portem des del 2008, jo ja m'ho estic prenent ja com un... ja m'ho prenc com un... està com un joc, intentem ja fer les reunions sopant, perquè és que si no n'hi ha Déu que aguanti això. Farem la campanya, mirarem les institucions, intentarem parlar tornar amb tots els partits polítics, evidentment, i seguirem tot això. Pel tema de Tarragona, me sap greu, tampoc, ara ja et parlo una mica més personal, quan vam començar, a més de sortir els pamflons, ho has pogut veure allà a la Sageta, quan vam començar una mica va ser per impotència. O sigui, allà aquelles xamaneies només traien fum, tu tenies que respirar cada dia, les olors, no sabies ben bé, però plantejaves el marxo, em quedo, què cony foto amb tot això, no? Vaig tirar pedres, escrivir una situació. Comences a lluitar per impotència i, bueno, doncs ara mirat en perspectiva des dels 2016 al 2008, mira, jo diré una cosa, jo tinc una masia molt a prop, una masia molt petita i així, però molt a prop de les xamaneies del polígon nord. Feia anys i anys i anys que jo no podia passejar per allà sense que em cagués amb tot. De la fumarada dels bosses, i passeges allò està tranquil, allò no se sent res. Quan vam decidir fotre'ns cap al polígon nord, que recordes, Laia, que vam estar parlant molt, si anàvem al polígon nord, ai, al polígon nord, al polígon sur, i nosaltres no ho veiem clar, al final vam decidir tirar cap al polígon sur. Aquí teniu el port, tot el polígon sur és molt més gran que el polígon nord, i esteu al mig. A part teniu els cotxes, l'autopista, aquí teniu un merder terrible. Aquí no hi ha ningú que jo cregui que vulgui fotre els captadors. I seguirem lluitant i seguirem treballant, però si la gent no és conscient ella mateixa i ho fa, això és molt complicat. I et diré que de la nostra experiència de 8 anys, l'únic que mou els polítics és la gent, la pressió. Mitjans de comunicació, la gent i les pressions. L'únic. Nosaltres intentarem fer campanyes, nosaltres tornem a parlar amb els polítics, ho tornem a portar al Parlament, justament fem aquesta presentació, d'alguna forma aquí tenim els objectius. Presentem els resultats, pressionem, d'altra forma sortim als mitjans de comunicació, torna a sortir el tema... Estem sempre en aquesta lluita, clar, evidentment. Però t'he dit que també me l'aprengui una mica a fondo, això és una carrera de fondo. D'una banda, felicitar-vos per el fet d'una feina i d'un fet necessària. Necessària que, d'una forma, l'administració no tingui molt. Té preguntes, entre altres coses, perquè ells el que fan és controlar l'estat de l'aire d'una forma estàndard amb aquests controladors que hi ha, però després per controlar qualsevol cosa, no qualsevol específica de qualitat o de qualitat més alta. Hi ha una cosa que jo em sembla fonamental en l'estudi i en el que es va fer, i és molt evident, l'any 2013 i l'any 2014, amb tots els resultats, és a dir, la caiguda, l'evolució positiva que hi ha. En aquest sentit, doncs, parlant de compostos concrets, com l'Utres Montavier, que la forma de Montavier ja sabem que ho fa, serveix per fer pneumàtics, i és un compost per fer no ser un francès, un més habitual, és un contaminant més habitual, a més de la producte de combustió en aquest cas, és a dir, la davallada és espectacular. Amb la qual cosa, heu posat en evidència una cosa importantíssima, i és que es poden fer les coses. És a dir, que aquí el que hi ha hagut és un camp a foc. És a dir, jo esmento, deixo anar
i hi ha comissions, hi ha moltes comissions, però realment es pot treballar. No? Jo crec que aquest és un concepte important, perquè moltes vegades hi pot haver aquella por, no? Doncs ara, tots aquests volen encara que ja no vol tancar a la primera vida, però aquests volen tancar a tot, a la Déu, no sé què, no, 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 no. És a dir, es pot treballar. Jo crec que un missatge important, que sembla que d'alguna forma s'ha de posar de manifest, és a dir, no, senyors, mirin, s'ha pot treballar, i es pot treballar en condicions, es pot tindre les mesures adequades per no tindre aquestes emissions difuses que són les que precisament provoquen aquests episodis i aquestes situacions, i que quan ningú controla, quan no posem un mesurador continu de què? D'allò, però clar, dius, que és un estrau, no sé, perquè clar, he analitzat la sang, però dic, que és un estrau, és que no me l'he buscat, però evidentment, si no busques, després m'ho diria, doncs no saps si n'hi ha o no. És a dir, de tots aquests components, de tots aquests propostos que realment són risc de revisió i revisió difusa, o de que realment no està treballant bé i ha de treballar. Jo, com que això es volia, doncs, d'alguna forma, molt posat en evidència, seria una cosa que això ho posa en evidència, que d'alguna forma podríem posar ja que aquest missatge l'incorporéssim, perquè crec que és, diguéssim, és molt potent, i dius, escolta, al final és un grup, o sigui, que fem una mica d'aquest sentit. Bé, nosaltres hem preguntat a veure com està la cosa, se'ns ha contestat doncs, l'àrea ha estat perfectament. Ens ha preguntat, estamos en ello, no? Vull dir, tot el que vol dir, ens passem, estamos en ello, sense realment aclarir res. La nostra intenció és continuar avançant en aquest sentit, no s'han de trobar mocions simplement per fer una foto de cara a la galeria, encara que, i fins i tot, vull dir, amb la bona voluntat de que es negociés perquè fos d'una forma unànime en un inici, perquè creiem que era una solució molt prudent. Però, escolteu, això de les mocions, bueno, els que d'alguna forma han vingut a la política recentment, ens estem donant compte que moltes vegades s'ha utilitzat d'una forma, com altres ho han dit, doncs, que fer una foto un dia és un dia diari, el que sigui. El que sí que us puc assegurar és que intentarem anar darrere dintre de les dins de l'Ajuntament de les Comunicacions, perquè ja heu vist que el pressupost, que el gran pressupost que s'ha anunciat aquest any, doncs és un cap de 35.000 euros. Per cara això, doncs, i encara que hi ha partida, no hi ha d'haver 500 euros, no hi ha un donat. Ens podem esperar 10 anys. Gràcies, de veritat, per la feina que feu i per l'acció que feu, i en tot cas, fer-vos aquesta reflexió, aquesta idea que crec que és molt potent amb el que has tingut. Que és una miqueta en la línia del que dèiem, no? I el que ens interessa remarcar, ho hem fet, segurament ho intentarem fer més, és a dir, no, el nostre objectiu no és acabar amb la indústria, és a dir, és portar un control estricte i també per com ens reporta i amb la gent que hi treballa, és a dir, qui més qui menys, és a dir, la indústria forma part del territori de tothom, però també és tot aquell, vull dir, sabem que a nivell econòmic gran part de la comarca en depèn, és a dir, el meu propi poble, vull dir, començant per casa meva, que hi han treballat a la indústria, i molts amics que hi treballen, tothom molt hi treballa. I aquesta mateixa gent que també hi treballa i que s'hi passa moltes hores, també inhala i encara de forma més potent inhala tots aquests compostos. Per tant, el que estem dient, i ens sembla fantàstic, només el que volem és d'alguna manera protegir la nostra gent, és a dir, endavant amb la indústria, endavant amb l'activitat econòmica, creiem que hem demostrat que això és compatible amb una qualitat de l'aire sempre i quan es reguli, sempre i quan es controli. Sí que fa temps, doncs, el que dèiem, es feia tot una mica a l'atzar, res era casual, som molts dies, ara que es veu l'autovia nova, és molt casual veure com hi ha certs dies en què és a dir, que els dies de boira, pocs dies de boira que hi ha al Camp de Tarragona, són els dies perfectes, però tu veus totes les xemeneies enxufades totes a màxima fondo el dia que hi ha boira. No és, res és casual, és a dir, en el fons hi ha un control aparentat en una certa deixadesa. Creiem que es pot generar l'economia i generar-la, però en dintre d'aquest control, i et dic, realment intentarem continuar sobretot amb aquests arguments i intentar convèncer la gent que veure que no ho fem per naltros, que ho fem per tothom. I això ens, al cap i a la fi, ens afecta a tothom,
i que volem el bé de tots. És justament això que estaves comentant, és això que comentava, que mira, nosaltres els del polígon nord d'alguna forma bueno, ha servit per algú nosaltres, que és a dir que a vegades que aquest, extrapolar aquest model que s'ha fet servir el polígon nord, sabem que ni que no redueixi el directe, el total, les emissions, sabem que s'ha pogut autorregular molt l'empresa, vull dir que era un model extrapolar. Això que parles de que te millora la qualitat de l'aire, que te millora de vida, que te millora dels resultats que hem obtingut d'un any a un altre, el cost han sigut, no sé si, no m'equivoqueu, o 60 o 90, no me'n recordo. O sigui, el cost econòmic són 60 o 90 mil euros. És una cosa que tots els pobles de Lleida hauríem d'estar celebrant-ho. O sigui, per 60 o 90 mil euros entre quatre municipis hem aconseguit una reducció d'una doncs, superació de vegades de musculos. Però és que no cal que m'ho digui una universitat, és que tothom pel carrer, tothom t'acaba dient, ostres, és que això ha canviat molt. En tot, hasta lumínicament, acústicament, és veritat, com diu el company, que hòstia, aprofiten la boira, deuen poder fer com poden, no sé, no sé quant, però ha reduït molt. I per això, a vegades és trist veure com el cost de 300.000 euros entre Vilaseca, la Canonja, una mica Tarragona, ostres, no és... Bueno, el pressupost de... Són anuals els pressupostos d'un ajuntament? Sí? Bueno, doncs si són 30.000 enguany o fa durant 10 anys, tindreu el finançament de l'estudi. Ho dic perquè ja sé que després cal un control, una regulació, però només sabent les dades, la indústria es posa les piles. Perquè la indústria ha passat i el departament també passa. Llavors, quan hi ha uns, això, uns nivells i sap que hi ha uns captadors i hi ha una vigilància darrere, ells se posen les piles. No han canviat res. Si ara és veritat que l'octubre del 2015 ha entrat una nova normativa i Repsol ara mateix ho ha portat al Tribunal Superior de Justícia a través d'unes al·legacions, vale? Vol dir que aquí hi ha d'haver unes modificacions tècniques que probablement no tenen, d'acord? I que hauran de gastar... Això sí que ja els estem demanant un pas més enllà, però del 2013 o 2014 que vas fer l'estudi del 2015, aquí no hi va haver cap transformació tècnica, aquí el que va haver ser una autorregulació, tio, se van posar les piles. Ah, sí, sí, tens tota la raó, eh? I és veritat que és el que faltaria a Tarragona, a veure si... I que ens sap greu també que haguem de buscar diners de l'administració per demostrar el que realment ja sabíem, és a dir, qui més qui menys sap que hi ha unes emissions, es veuen, les pot veure tothom i que això ha de comportar. Segurament l'altre pas definitiu el farem el dia que puguem concloure una presentació d'un estudi amb dades epidemiològiques. Aquell dia serà el dia que tota l'administració, que tota la indústria es posarà les piles. El dia que puguem demostrar que tot el que estem respirant realment ens afecta, que, ja ho, que més o menys ja ho sabem, més de sentit comú, però el dia que ho puguem demostrar, perquè al cap i a la fi, al final l'administració i la indústria el que volen són dades, doncs el dia que amb dades puguem demostrar que realment ens està afectant, aquell dia administració, indústria i tothom es posarà les piles. Per això treballarem i farem i potenciarem de moure la gent i de demanar en aquesta línia de treball, perquè ho aconseguim, però no deixa de ser un peix que es mossega la cua, és a dir, si movem a la gent mostra la seva inquietud, aconseguim coses i amb aquestes coses aconseguim consciència més gent. Al final els arguments els tenim i bueno, més o menys ja ho sap tothom. Sí, jo també agrair. L'Hospital Procés és com és que trigat tants anys que hi hagi un grup que al Camp de Tarragona treballi això per la petroquímica en fa molts anys. Jo vull també comentar una cosa des del company, dir que a més és un tema complex tècnicament. Vull dir, a veure, no hi ha una màquina que tu l'obris aquí, a veure què hi ha aquí, la mostra, i digui, hi ha això, allò, l'altre, i hi ha un altre punt, un altre problema perquè heu dit del buit legal que hi ha amb la situació, amb el llindar, etcètera, etcètera, que s'ha de referir als que estan estipulats pels llocs de treball, etcètera, etcètera, no? Però això és important, vull dir, a veure, i segurament hi ha molts compostos i molts productes que no sabem ni que existeixen, perquè és la combinació d'altres. Vull dir, és un tema que a nivell europeu s'ha avançat una mica últimament, amb el veig famós aquest que va per tanta discussió, que s'estimula per principi de precaució, que vol dir que el fabricant, productor i distribuïdor d'un producte ha de demostrar que és inocu, i això, totes les limitacions de posar en l'aplicació, però ja és un pas molt important, però queden les coses, hi ha un munt de productes que no se sap ni els efectes que poden tenir. Vull dir, perquè clar, vosaltres heu parlat de volàtils orgànics, volàtils, no heu parlat de tuqueria, heu parlat del benzè, però n'hi ha molts més, i el polígon sud n'hi ha molts més. I no només la contaminació d'això, són les dioxines de les incineradores que es medeixen en una màquina que no sé si per a l'hora n'hi ha cap,
perquè són uns aparells molt costosos, les dioxines que fan les dioxinadores apareixen per parts per millor, no PPM, sinó PPPs. I això és una cosa molt difícil de dir. Una vegada vaig estar consentint, vaig estar visitant el conseller de la dioxinadora de Constantí, presumien que ha consentit un captador online que estava a cada moment el que hi ha, i vaig preguntar dues dioxines per la dioxinadora de residus especials de Constantí. No, la dioxina no. Vull dir, no ho feia, hi ha molta feina. Hi ha molta feina en el terreny de la contaminació de l'aquífer, de la contaminació de la misèria de la mar, això també hi ha molta situació, però justament el que fan és aigües de pluvials i això les tenen en pufres, llavors sí que hi ha inspeccions que li deuen estar tirant en aquest moment, tenen una mostra, però ells ja s'han cuidat molt de tirar la junt amb la suficientment aigua de pluvials o de residus que tenen aquesta fermada perquè no passi el que està establert realment, és a dir, no hi compleixen la llei, però la merda de tot al final va parar a la mà. Això no ho dic, vull dir, la legislació inclús és que és tan absurda, és que no hi ha cap alternació. Llavors, en aquest sentit, vull dir, evidentment, ja ho vull dir, el gran problema és que n'hi ha voluntat i, a més, n'hi ha voluntat per aquí, i, a més, doncs hi ha fortes pressions, i aquí a Tarragona, amb les festes, es paguen les festes, i la dona paga les festes, i la dona se'l paga no sé què, i no sembla que això ja s'ha de fer. Llavors, és un tema bastant complicat, i jo el que deia, vull dir, com és que Tarragona, amb el temps que portem de petroquímiques, no són dignes grups com el vostre, no som capaços de fer tanta la gent que si no ens mobilitzem això no arribarà, però haurem de seguir treballant. Però el que fem és que ja és molt. Però bé, el que esteu fent perquè ja crec que és important i crec que és una cosa que ens hem de trobar un pic, però que... Mira, merci, i ara em fas pensar en el tema de les dioxines i tot això, veig que el company ho apuntava. Teníem que mirar, també hi havia tot el tema de metalls pesants, tot això, però això es pot analitzar molt bé a través d'estudis epidemiològics, en aquest sentit, doncs, és molt fàcil, a través del cabell i coses així, és més senzill i tot això. Però mira, m'has fet pensar en una cosa, perquè, i no fa poc, ja fa algun any, clar, nosaltres som d'una zona que molta gent hi treballa, ens hem quedat d'alguna forma, nosaltres vam començar amb tot el tema d'impotència pel que oloràvem, el que sentíem, i t'ho posen tot tan difícil que ens hem quedat encallats, i no som pocs, probablement l'altre dia ho comptava ara mateix amb actiu, amb reunions i tot, són més de 10 persones, 9 o 10 persones, més gent que col·labora, vull dir que no és... que hi ha molt de voluntari darrere i tot això, i ens hem quedat encallats, vull dir, entre administracions, empreses, t'ho foten tan difícil i tantes pedres i tantes complicacions que tu ja no... tens un munt de lluites, se te comencen a obrir camps i no saps com arribar a tot arreu. Però ja fa molts anys un company que hi treballa dintre em va dir, vosaltres esteu mirant molt l'aire, esteu mirant molt l'aire, no heu vist la merda que va al mar. I és una persona que treballava dintre directament. I em va dir, quan sapigueu la merda que tirem al mar, quedareu parats. I vaig dir, bueno, i això ja no sé ni per on... ni per on agafar-ho, no? Però és veritat, ja no ens ha fet pensar fer anys, ho he sentit. No. Eh? Nou? Nou? Dos... Sí, sí, és una persona que treballa dintre, que inclús vaig fer-li certes preguntes i no em va voler contestar mai en moltes coses, eh? T'ho imagina't, vull dir, i que m'arribés a dir... m'arribés a dir, perquè jo vaig arribar a preguntar inclús quanta aigua potable utilitzaven el dia, que tampoc m'ho volia dir, però vaig voler preguntar, tu imagina que aquella persona a mi em digués, me digués, mireu el que tirem al mar. Això... sí, sí. Això nosaltres ens hem centrat més en la paraula, però sí que... que és això ben bé el que deus, si no fa falta anar gaire lluny, és a dir, si hi ha una de les excursions que es poden fer per aquí pel territori, anar des d'aquí a Tarragona fins a Constantí, seguint la llera del riu Francolí, només en veure l'estat de la llera del riu ja es pot deduir que realment el que s'hi llença no és aigua potable, sinó que és aigua amb moltes... bueno, vés a saber què és el que porta això. Sí que a vegades, lligat una miqueta amb el que deies dels conceptes tècnics, una mica, que a vegades també és el que ens hem trobat nosaltres, és a dir... clar, aquests estudis els hem de fer, hem de buscar òrgans especialitzats, en aquest cas el laboratori de la UPC, però són estudis que d'alguna manera ens costen de transmetre a la població, és a dir, aquí ningú ni nosaltres mateixos ha estudiat, bueno, cadascú tindrà les nocions de química o del que sigui que hagi pogut, de medi ambient que pugui tenir,
però ningú ha estudiat específicament per això. Me'n recordo a la primera presentació, el primer estudi, amb tota la gent del poble i que sortia el catedràtic de l'UPC explicant que si els conceptes, que no sé què, clar, molta gent feia una cara de més aviat no sé de què és el que esteu explicant. Nosaltres intentem d'alguna manera traduir o, bueno, intentar veure, bueno, el que s'ha conclòs, el que ve a dir més o menys és això, però sí que és fàcil, o suposo que també des de l'administració també ens ho posen difícil a nosaltres, que és a dir, de burocratitzar molt tot i de que el concepte massa tècnic, de que realment no ens centrem en el que és el que voldríem explicar. Mira, aquests estudis han trobat això, però és que això, les implicacions són aquestes. I suposo que com que dèiem d'un estudi epidemiològic és el que, perquè a mi em parlis de l'U3-butadiè o del benzeu, i si no he tocat mai res de química, doncs potser no sabria de què em parles, però dir que em diguis que això fa que el 20% més de la població tingui càncer a partir dels 50 anys, potser aquell dia sí que t'entendré i em mouré. Llavors, bueno, diguem que és una de les línies de treball i que esperem poder-hi arribar aviat i que creiem que a partir d'allí farem el pas. Sí que cobra, sí. Sí, o sigui, l'alcalde últimament té... Mira, nosaltres vam començar amb 5 municipis. La Perafort, Vilallonga, Vilallonga del Camp, Constantí, el Morell i la Pobla de Mafumet. L'únic que es va tirar enrere, nosaltres volíem un estudi per saber la qualitat de l'aire, vam pressionar molt a nivell personal. Tots som d'aquests municipis, llavors van pressionar molt, la gent acaba pressionant tot això. L'únic que es va tirar enrere va ser la Pobla de Mafumet, perquè allò és impossible. De fet és qui cobra en part mesura, crec que probablement rep més diners la Pobla que els altres municipis junts. Sí, sí, sí. Vull dir que té un cert sentit econòmic. Si l'únic municipi d'allí que em sembla que no cobra un res és Vilallonga del Camp. També va aportar menys a l'estudi. Els resultats van ser lo suficientment alarmants perquè els altres tres, dos, Constantí i Perafort, els pressionessin suficient com perquè no volguessin tirar endavant l'estudi, el mateix que ha passat amb Tarragona i amb aquests. Les pressions són terribles. Les pressions són terribles, vol dir que nosaltres quan vam començar a pressionar perquè es feia l'estudi baixava tot quisqui, baixava el de la Generalitat, baixava el de Salut, baixava el de l'indústria química, baixava a pressionar els alcaldes. És una passada. És una passada. Per què el Morell ha seguit? Això em sembla que també és un tema personal. Crec que l'Ajuntament del Morell en un cert moment tampoc li va interessar molt al començament, aquests primers anys nostres van ser molt durs, i després per vinculacions de persones que et vas coneixent, de relacions. Crec que el president nostre es va morir, crec que també va fer molt de mal al poble, es va morir d'un càncer, i llavors suposo que tot va acabar fent que l'alcalde del Morell amb això es posés molt seriós i cobra molt la diplomàcia de Repsol i de Downey, això és terrible. No et diu te pago o no et pago segons, no, uf, segueix pagant i més. Hòstia, és, ja aniré a poc a poc menjant i a poc a poc un dia et deixaràs del burro. Ara parlàvem per un tercer estudi, l'alcalde del Morell em deia, hòstia, tot arreu una altra vegada sols. Hi ha pressions. En el cas de Constantí va haver canvi de consistori entre un estudi i l'altre, que van ser les municipals, i va haver canvi de consistori, i el nou consistori entrant va decidir que no donava suport al segon estudi. Però sí que suposo que a nivell d'ingressos el Morell i Constantí no deuen estar gaire lluny de... Estem en el mateix, eh? Ells no et diuen directament nosaltres no volem fer un estudi, tornem a estar en el mateix, és un discurs que s'utilitza, que el mateix que utilitza l'Ajuntament de Tarragona o de la Canonja, nosaltres aprovem mocions, nosaltres farem estudis, nosaltres farem el que vulgui, però nosaltres no ho pagarem. No som nosaltres qui hem de posar els diners hem de venir des de Territori i Sostenibilitat, etcètera. Però clar, si tu veus, com comentàvem, 60-90 mil euros entre 4 municipis, quan el pressupost d'un municipi d'aquests, el de Constantí, no el seu, el del Morell i de la Pobla es deu molt entre els 9 i els 10 milions d'euros. Ostres, estem parlant d'una cosa ridícula, no és un problema econòmic, és un problema polític, és un problema de qui és el que se'n va davant, perquè al fi i al cap Salnet al final és una cosa privada, és una entitat privada sense ànim de lucre, nosaltres lluitem per uns interessos i tampoc ens dirà ningú res, però als alcaldes se'ls pot pressionar més, és més difícil. Sí, sí. Jo crec que l'Ajuntament
però no sé si era la gent, no? S'ha pressupostat que no és gent de 30 euros, però que s'ha fet molt pressupostat. S'està acabant de sortir en les bandes de l'Ajuntament, això que els jugadors ells, no? Jo no sé si s'ha avançant, clar, té tota la cosa de merda, i si no ha d'avançar el tema de la vida és el que vol avançar, no? Si no estigues massa d'avançar la llum ni que el client, no? I tal, però jo crec que si s'està avançant, s'està... Com és un moment d'aquest discurs, doncs, de com es pot fer a merda, i no sé què. Jo crec que s'hi va acabant, i la gent que també, com ho he de ser, que us va costar molt per aquest tabú, i la mossa però el que he fet va i no, sí, mirat en perspectiva, com miràvem del 2016 al 2008, llavors sí que veus els canvis, evidentment, però clar, ja t'ho dic, per una, també et ve el dia com t'aixeques també, sé que tu mires enrere i dius, hòstia, hem avançat bastant i en secte mires això, com jo m'estava mirant l'altre dia en una reunió i dèiem, me cago en la regòstia. Nosaltres vam estar en contacte amb la Federació, crec, d'Associacions de Veïns de Tarragona, no sé què és la Federació, sí, i estem en bastant contacte. I inclús quan nosaltres vam presentar la moció a Tarragona, conjuntament amb partits polítics i així, al presentar la moció hi havia firmat la Federació de Veïns d'Associacions. Nosaltres no tenim cap problema amb NAP. Nosaltres les presentacions les fem on calgui, anem en pobles petits, hem anat en grups, recordo un dia igual una rotllana de 8 o 10 persones, dir, no tenim cap inconvenient, sempre ens busquem algú, som gent i ens podem presentar, sí, no hi ha cap problema. Tot el tema estudis, tot el tema de resultats, tot, mocions, el Parlament, l'ús dels ajuntaments, tot està al bloc de Celnet, ho tenim tot, ho podeu trobar tot. Però vamos, que si algú està, que us vingués de gust que anéssim a xerrar tot això, és llàstima perquè vam tindre molt bon contacte amb el president. Sí, estàvem bastant involucrat amb tot aquest tema. Aquestes xerrades precisament són per... Bueno, entenem que no tothom té el mateix accés a la xarxa, no tothom està disposat a distribuir el temps de la mateixa manera, però de fet aquestes xerrades és per... Suposo que no és el mateix llegir un estudi, un PDF d'allí de la pàgina web, que vinguem nosaltres aquí i us expliquem de pròpia mà què és el que fem, com ho vivim i com creiem que hem d'interpretar això. A partir d'aquí estem disposats a anar per tot el territori com sigui a... explicar què és el que fem i per què ho fem i que la gent ho vegi i ho senti igual que nosaltres. Sí, doncs més dubtes i això, el que us hem comentat tant al blog com al mail, com si ens voleu trucar. Deixem merci per vindre. Merci. Estava gelant de fer. Hòstia, a l'estiu allà t'amores de calor i...